Gràcies per la música. És un llibre on podem trobar les memòries d'un locutor de ràdio que va engegar en ferm la seva carrera a Ràdio Manresa, Cadena Ser. Estem parlant de Charlie Diego, qui va ser realitzador d'un programa que es deia Bages Music entre l'any 1977 i el 1979. Gràcies per la música significa el primer llibre de Charlie Diego, que ha tardat 3 anys a escriure'l. És, sobretot, música dels 70 i dels 80, en un títol de clara inspiració dels ABBA. Cançons, experiències, confidències, reflexions i un sentit de l'humor que l'ha acompanyat tota la vida. És un llibre divertit, fet a base de cançons amb l'estil personal i intransferible del Charlie Diego. Tanta és aquesta que dius tu, és exactament la meva, la que jo presentava a Vic, a Manresa i després a Barcelona. I era una música fascinant, irrepetible i amb tants records, tantes cançons, i passen els anys i encara les trobem més meravelloses, més grans, i és increïble. Jo he tingut, escrivint el llibre, he tingut moltes satisfaccions i moltes emocions, eh? Però una és tornar a parlar amb alguna gent de la nostra quinta, amb els números uns de la nostra quinta. Amb Llorenç Santamaria, el mallorquí, amb Janet, que va venir de Madrid a la presentació barcelonina. El dir això entre nosaltres, i perquè estic a Manresa, que és casa meva, considero que és casa meva, i Ràdio Manresa. Sí. La presentació a Manresa es farà aquest divendres a 2:15 de la tarda a la llibreria Parcir, de la mà de la periodista Pilar Gonyi, qui va coincidir amb Diego fa 41 anys a la Ràdio Manresana. Precisament, dos capítols del llibre estan dedicats a la seva estada com a locutor a Manresa i el que va ser el festival de música amb artistes de gran rellevància més important de la capital del Bages. Que si jo feia un programa de música no tenia prou a posar els discos. Havia de portar els protagonistes. Qui eren els protagonistes? Els que cantaven, no? Jo els discos els posava tothom. Qualsevol locutor podia posar un disc. Però portar el bocer ja no era tan fàcil. Què vaig fer? Quina era l'estratègia? Em passava, si tenia festa el dilluns, em passava les companyies discogràfiques de Barcelona, aquella època molt poderoses, multinacionals, CBS... o Ariola, espanyoles, Ariola, també era multinacional, Polydor, o Hispavox, que era una espanyola però molt potenta, anava a veure el cap de premsa, que tenien uns equips de 2-3 persones poderosos. Escolta, estic fent un programa a Manresa, ho estem petant, hauries de portar-me artistes a fer entrevistes. Home, però, hòstia, però si això estava molt lluny, no sé què. Home, no, però Manresa tenim, la comarca té molta força, el Bages té molta força, el programa té molts oients, i Ràdio Manresa s'ho mereix, i jo també. I aleshores els hi deia tot això, m'emportava 2 disquets cap aquí, que els posava, i així vaig anar creant una gent que encara ara, diguéssim, a la presentació de Barcelona, em vaig veure alguns d'ells. Qui va portar el bocer Manresa, un fora de sèrie, es diu Josep Lluís Broc, era un artista, que va portar Sandro Jacobi, també a Manresa. Gràcies per la música, narra en primera persona moments vintage que ens faran recordar el seu Bages Music, que es va convertir en una icona a tot el Bages, i ell feia bolos de presentador a totes les ciutats com si fos un cantant més. L'any 1980 va regalar als seus oients el Bages Music Festival, un esdeveniment pel qual encara és recordat. Una gran festa al pavelló del Congost amb Gibson Brothers, Toto Cotugno, Betty Misiego, Sleepy LaBeef, Pablo Abraira, Miguel Gallardo i molts més.